Bueno, quan t'agarri la responsabilitat de la gestió en l'Ajuntament com a regidora de Memòria Democràtica, un dels principals objectius que teníem va sorgir d'una reunió que tinguérem en l'Associació de Víctimes de la Fossa Comú de Llíria. Desconeixia completament, i jo crec que la majoria de ciutadans i ciutadanes de Llíria, que realment en Llíria teníem una gran fossa comú de l'època de la repressió, de l'any 39. No sols d'això, sinó també inclús de l'hospital militar que tinguérem així en Llíria. Era algo desconegut, i és de veres que ens assabentarem perquè venien historiadors que és de veres que ho han relatat i venien les famílies de les víctimes a reunir-se en l'Ajuntament. En aquell moment a mi me va impactar d'una manera personal i d'una manera també molt sentida, i començarem a treballar amb ells en un objectiu clau. El primer objectiu, jo crec que de la memòria democràtica és recuperar els éssers queridos, els éssers volguts que tenen allà en les fosses. D'aquesta manera se ficarem a treballar. Hem fet ja 2 campanyes de prospecció i d'extraure les víctimes de les fosses que estan dins del cementeri, a més en una banda totalment abandonada, està conforme-nos al cementeri a l'esquerra, però un lloc totalment abandonat. No hi ha res, hi ha alguns vestigis que durant els anys 60 i 70 soterraven en terra, però és de veres que ningú havia aprofunditzat en la recuperació d'aquestes víctimes. Això va ser el primer treball de la legislatura 15-19, que continuarem en el 19 i en el que estem ara, a punt d'acabar. Clar, tot això te fa pensar que el desconeixement de la pròpia història local era important deixar-la petjada en Llíria i que la gent interioritzara realment el que així va passar. No sols el relat que poden ser d'alguna manera allunyades en el temps, sinó també en l'espai, en Llíria també tingueren la nostra pròpia història que ja va que contar. No conformes en això, volíem també que aquest relat poguera estar interioritzat en la gent jove, que al final el que ha permès la memòria democràtica, la llei de memòria democràtica, és precisament que es comenci a incorporar en els relats d'història dins del currículum dels instituts. En aquesta idea, i en la idea també d'involucrar la part de la cultura. Per a nosaltres era molt important que l'art i la cultura pogueren mostrar el relat de la història des d'aquesta perspectiva sempre més humana, més de provocar, però provocar en el bon sentit, de fer pensar. Recorde una frase precisament de l'artista que ha fet la peça, de Rafa Tormo, que deia que l'art fa que pensar, provoca pensament. I aquesta era la intenció que teníem nosaltres a l'hora de pensar en fer aquest memorial d'homenatge a les víctimes de la repressió del franquisme. I aquest és el treball que farem, ficarem en aquest triangle les 3 parts, la cultura i l'art, la part de l'educació i la part de memòria, les víctimes i la recuperació de les víctimes i aquest homenatge. I aquest treball se va materialitzar en aquest temps en un treball que se va començar dins del mateix institut. L'artista Rafa Tormo, junt també a la ceramista i en col·laboradors que va aportar, ceramista Eugenia Bosca, anaren a l'institut, treballaren en els xavals i en les xiques de l'institut, preparant ja les peces que formarien part d'aquesta peça d'art que se col·locaria en el cementeri com a memorial. Això que va fer que paral·lelament se varen portar als alumnes de quart de l'ESO i de primer de batxillerat, inclús de batxillerat artístic. Això era molt important perquè ells que van a buscar la vessant artística en la seva formació professional podien ja començar a treballar algo que en un futur espero que puguen treballar d'això, com a artistes. Era la seva primera experiència real. Amb la qual cosa això també era un factor prou satisfactori a l'hora de treballar el tema de la memòria. El memorial després, una vegada acabada, se va ubicar al costat de les fosses, que és el lloc de recordar, el lloc de la memòria. Però tot això anava complementat en una ruta itinerant que se feu des del propi Ajuntament fins al cementeri.
I la ruta era molt important perquè era el que feien les persones que anaven a ser assassinades. S'obligaven a anar d'un a un passejats perquè tot el món vera la seva vergonya, pogueren mostrar la seva vergonya, i anaven passejant fins al cementeri. Al llarg d'aquesta ruta, l'artista va col·locar 12 tòtems d'acer corten en unes paraules, en uns conceptes, que és el que deia abans, que l'art te fa pensar, te fa reflexionar, fa que te pugues quedar tu en la pròpia paraula, en el propi concepte, en el propi espai, i pugues pensar per tu mateixa què va passar en Llíria, com anem a recordar el que passa en Llíria, com anem a contar-ho, perquè mai torni a passar i perquè realment puguem fer una defensa dels valors de la democràcia i sabem en aquests temps també com estem que això és ara mateix quasi el més important, no tornar arrere.